Lluís Anton Baulenes, narrador i antic dramaturg, presenta El nas de Mussolini, Premi Sant Jordi de novel·la. Baulenes, que va tenir uns inicis peculiars com a escriptor, parla de la seva darrera obra, del paper dels premis literaris, de l'opinió que li mereix la crítica i de la seva relació amb el cinema. El nas de Mussolini és una novel·la que tracta sobre la possibilitat d'atemptar contra la vida del dictador Primo de Rivera. Per tant, és una novel·la que està situada a finals dels anys 20, a principis dels anys 30, i va sorgir una miqueta com a resposta personal, no? a tota una sèrie de circumstàncies que estem vivint en l'actualitat. Llavors, com que jo el que volia era analitzar el personatge de la protagonista, que és l'activista que ha de fer l'atemptat, vaig preferir anar-me'n cap a l'època aquesta de la dictadura de Primo de Rivera, que així em permet, per una banda, donar informació històrica sobre una època que tampoc és que n'hi hagi molta, i per una altra banda, centrar més l'atenció del lector en l'evolució psicològica de la protagonista. Clar, posats a anar a buscar una altra època que no fos l'actual, doncs vaig trobar que aquesta era molt, molt interessant, perquè hi convergien diversos factors que feien que la protagonista fos versemblant. Doncs per una banda hi havia això, la lluita contra un sistema opressor, i per una altra banda hi havia la qüestió més simbòlica, i era que en aquell moment, doncs sense anar més lluny, quan passa l'acció de la novel·la, quan comença l'acció de la novel·la, no fa ni 5 anys que la Revolució Russa ha triomfat. Clar, això és molt engrescador, i és molt engrescador precisament per inventar-te un personatge que respongui a aquest estímul, no? I també, en aquest sentit, doncs va molt bé per muntar un personatge que sigui capaç de donar-ho tot per la idea. Per tant, és una mica gairebé com una mena de sant, de màrtir, no? És a dir, aquesta simbologia també. És a dir, que ens movem en un món molt estrany en què l'utopia pràcticament ha desaparegut i en què ens hem de buscar dia a dia raons per bellugar-nos i per tenir alguna cosa en què creure, no? A mi particularment m'ha significat molt. El Premi Sant Jordi és un premi important. Simbòlicament jo diria que és el més important de la literatura catalana. I això per a un escriptor en llengua catalana, com és el meu cas, doncs és molt important. És molt important perquè t'ajuda a continuar la carrera en unes condicions mínimes acceptables. I amb això vull dir que hi guanyes diners. Per algú com jo que visc d'escriure és molt important, això no s'ha d'amagar, però sobretot el que guanyes és també projecció. I els premis, sobretot si són com el Sant Jordi, la veritat és que ajuden almenys a jugar una mica més el partit, com si diguessis, a jugar amb la sensació que jugues a casa i que no sempre estàs jugant a camp contrari, no? Camp contrari els gols valen doble, però els has de fer i és més difícil. Però, en fi, també és veritat que els crítics més importants, això és un tòpic, però en el meu cas és bàsic, imprescindible, el crític més important és el lector. I mentre el lector a mi em faci confiança, doncs jo tiraré endavant, ajudat, diríem, pels crítics, sempre i quan doncs, els crítics facin la seva feina bé. I per ara, doncs ja són dues les pel·lícules que s'han fet, amb en Ventura Pons, Anita no perd el tren i Amor idiota, i ara ja està en procés la tercera, que és Àrea de servei, que és la meva penúltima novel·la. I per tant, això el que indica és que estic supercontent, és a dir, no passaria, perquè jo sóc el primer que tinc tot el poder per dir jo em nego rotundament a que les meves novel·les es portin al cinema. No és el meu cas, o sigui, a mi m'agrada molt el cinema i m'encanta que algú s'arrisqui a fer una cosa al cinema, i dic que algú s'arrisqui perquè la responsabilitat és del director, ja no és meva. Per tant, diguem, jo m'ho miro i m'ho miro amb molta estimació i m'agrada molt. I sobretot em dona molta moral perquè veig que les criatures, els personatges que jo m'he inventat i que estaven atrapats en un paper, doncs poden fer un salt i tant poden començar a parlar en una altra llengua com poden anar-se'n al cinema. I en fi, estic content i estic molt content, lògicament, de la col·laboració amb el Ventura Pons, que és ara per ara el director que ho ha vist més clar.